És moment ara de trucar, als estudis de Ràdio Montblanc. A veure si em responen. Gemma Bufies, bona tarda, bon dijous. Bona tarda, bon dijous. M'has obert les portes, eh? T'he obert les portes del... Ai, les portes del... Les portes. Doncs mira. Escolta, jo pensava que em ficaries aquí knocking on heaven's door, però veig que no, Havia de ser suau. A veure, tot aquí hi ha molt de simbolisme. Havien de ser The Doors, jo volia que truquessis a la porta dels estudis. Molt bé, perquè molt bé. Avui... Ara Sí? us explico. Vinga, Oh, que rodó. Mare de Déu. Ja està, la guionista del programa per excel·lència, Gemma Bufies. Sí, senyor. Doncs vinga, va, som-hi. Que tenim moltes coses per explicar i poc temps, Sí? va. Doncs avui l'entrevista local va de portes i de picaportes, en concret de la ruta dels picaportes que tindrà lloc el proper diumenge dia 11 a Santa Coloma de Queralt. Ens acompanya el creador d'aquesta iniciativa, en Carles Roca. Benvingut a Carrer Major. Hola, bona tarda. Carles, quan t'he preguntat com et podia presentar, m'has dit colomí, observador i voltaire. I m'ha especificat de voltar. Sí, evidentment. Perquè no és voltaire del compositor francès, sinó de voltar. La meva gran afició a la fotografia, perquè jo soc fotògraf de premsa local i especialitzat en esports, perquè els meus fills en practiquen, m'ha portat a que quan vas amb els meus fills, o quan vaig amb els meus fills a portar els entrenaments, que són d'hores, et porta a passejar per pobles i la primera vegada no te n'adones de res, la segona dius, ostres, que curiós, i et comences a fixar en detallets. I per això et dic observador. Colomí, doncs Colomí perquè soc de Santa Coloma de Queralt, és una cosa que la porto a l'ADN. I a Santa Coloma també en tenim molts. I d'una cosa va anar a l'altra. Primer vaig començar a Cervera em vaig trobar moltíssims, més de 100, i els vaig anar catalogant. Primer els hi tirava una fotografia, els anava guardant en arxius, en carpetes, i a partir d'aquí va començar aquesta afició que és una miqueta especial. És un món que la major part de la gent no el coneix, molta canalla fins i tot d'avui ja no saben ni per què serveixen els picaportes, però durant molts anys, això d'aquí era una peça fonamental en el dia a dia de cada casa, no? I mica en mica, primer els vaig anar arxivant, els vaig anar col·leccionant, vaig començar amb el pare Google a buscar què era això, d'on venia, quins tipus hi havia, etc. I això em va creant una afició, no? I, doncs mira, si porto 7 o 8 anys fent això, tinc més de 2.000 picaportes retratats, de pràcticament totes les Baixa Segarra i Alta Segarra, uns quants de la Conca i de molts pobles que vaig. Ostres, és molt interessant. Ara a mi m'ha vingut al cap uns que allí al meu poble, suposo que en d'altres pobles també, que són una mà, són com un canell. En parlarem. Per trucar. Sí, en parlarem. Sí, en parlarem. És més, d'aquests hi va haver una temporada que els arrencaven de les portes, algun xorissot d'aquests que després els ven. També en parlarem d'això. Eduard, que ens estàs fotent el No, millor perdona, no, és que no m'he mirat, vull dir, he agafat el guió i el tinc aquí, perquè clar, per la sorpresa del moment. Disculpes. Fem una classe, fem una masterclass molt sintetitzada. Eduard, tu que ets una persona que t'agrada molt la història i els oients segur que els hi apassionarà el tema dels picaportes. Comencem pels començaments. Mira, en Iago ens donarà una pista de per què servien aquests picaportes. A veure, és obvi. Home, però escolta una cosa. Això de picaporta... Jo no en soc un expert, com el nostre convidat, però això és més de trucar... Hem fet el que hem pogut, Eduard, excepte la bona voluntat. M'ho haguessis dit que hagués anat allí a Cal Joan Groc, a Salamoca, n'hi ha un d'un picaporta i hagués fotut un esbalec que veuries tu. Explica'ns, doncs, hi ha una funció que és d'utilitat, no? D'utilitat, sí. I a més hi ha refranys catalans que fan referència a això, als picaportes. Heu sentit mai allò de dos pics i repicó? Sí. I sabeu per què ve dos pics i repicó? No, d'un concurs em sona, però... Sí, però no. Resulta que a les ciutats, com a tots els pobles, els picaportes es van entrar en funcionament i els carters, la gent que portava o la gent que volia anar a una casa,
Ara imagineu-vos un pis a Barcelona que tenen 4 pisos d'alçada i que a cada pis hi ha 3 replans o 3 pisos. Com ho feien per picar el segon pis? Doncs agafaven el picaporta de baix, donaven 2 cops grossos molt forts i si era la tercera porta, 2 pics i 3 repicons. D'aquesta manera, el veí del segon, tercera, sabia que havia d'anar a obrir la porta. I també hi ha una altra dita. I per què el carter sempre truca 2 vegades? Per què? Doncs perquè sempre que trucava per assegurar-se que no fos cas que no l'haguessin sentit. Ah. Jo dec ser una mica cartrer, perquè, clar, no amb el picaporta, però els timbres sempre tinc el costum de... Pim-pim. Vinga, Iago, és la teva, Iago. Fem el timbre. Ara no ens tira el timbre. Això ho teníem preparat, Aquí està. Doncs això és el que supleix els picaportes. Això és el que la canalla sap que és un timbre, que serveix per trucar, però des del segle XIII-XIV, que és quan van començar-hi a haver picaportes, fins a l'actualitat, 1940-1950, els picaportes s'utilitzaven moltíssim. Llavors hi ha moltes curiositats d'això, però moltes. I amb això és amb el que faig la ruta dels picaportes. I la gent, ara la que faré el diumenge serà la 5a, cada vegada canvio la ruta per no fer la mateixa i vaig explicant coses i coses i coses dels picaportes. Quants en veureu a Santa Coloma? Doncs una ruta segurament d'una hora entre 45 i 50. Val. Fem una altra curiositat, perquè hem fet del timbre, que no és perquè sí, és perquè, clar, el context és quan no hi havia electricitat. Tu deies, és que els nanos avui dia, clar, és que a vegades obviem coses, que és que quan no hi havia electricitat, d'alguna manera la gent també s'avisava, no només amb tam-tam. I després hi ha una altra cosa que tu expliques en algun article, que dius que als segles XVI i XVII la majoria de cases no tancaven les portes. Explica'ns això. Sí. A veure, els primers picaportes, els més antics que es coneixen, es feien servir per palaus senyorials i per esglésies. En el cas de les esglésies, jo quan era petit també em vau preguntar per què punyetes posen un picaporta en una església si no hi ha ningú aquí dintre. Doncs és per una cosa que la llei et diu que és el dret d'asil. Si algú, els funcionaris del poble, l'administració, atrapaven alguna persona i aquest senyor anava al picaporta de l'església i el picava i l'obrien la porta, amb aquest senyor no el podien fer fora. És a dir, aquest senyor demanava asil a l'església. Per què es diu que a partir del 15, 16, 17 hi comencen a haver picaportes a les cases? Precisament per això. Abans les cases estaven totes obertes, sempre estaven obertes. Però, malauradament, amb el pas dels segles i dels segles a tots els països d'Europa i part d'Amèrica, hi ha hagut les guerres bèl·liques. I què passa en les guerres? Posem la guerra dels francesos o la guerra dels segadors. Doncs que unes forces d'ocupació entren en un poble, porta que troben oberta, porta que entren i tot el que hi ha dintre és seu. Què feien la gent? Tancar. I quan tancaven, evidentment que podien picar, podien esbotzar la porta, però ja els hi costava més. I això d'aquí els frenava una miqueta. Per això hi comencen a haver picaportes. I per això, a partir del segle XV-XVI, hi comencen a haver veritables joies. I quan dic joies vull dir aquelles peces que són úniques, que potser sí que en trobaràs 5 o 6 en un mateix carrer, perquè potser les ha fet el mateix mestre ferrer, però són úniques. Vull dir, cada una està feta expressament per aquella porta. Llavors hi ha diferents tipus de picaportes, hi ha diferents utilitats i diferents mides. I això també és una altra curiositat. Per què diferents mides? Abans el company preguntava el famós picaporta de la mà, que jo des de fa molt temps li dic els picaportes de la mà de Fàtima, que a més no són tots iguals, n'hi ha de molt diferents i ara explicaria curiositats. Depèn de la mida. Per què? Doncs perquè ara imagineu-vos un picaportes, que jo en tinc un de retratat que té la mida d'aquest dit, i aproximadament són 4 centímetres, un picaporta de mà de Fàtima, i al darrere hi havia la gent.
Clar, si aquest picaporta, en comptes de ser petit així, que ha sigut com alguns que fan més de 20 centímetres, què passa? Que quan piques a la porta, els del darrere, com a mínim, se'ls hi cauen tot a terra. Vale? Tenen la porta al darrere, la cuina, el que sigui, i ho sentien molt ràpid. En canvi, les cases que a la cuina, per raó del sol o per el que sigui, tenien el lloc on vivia la gent, normalment la cuina, a l'altre costat de la porta d'entrada, hi ha picaportes grossos. Vale? La mida té un motiu, per tant, doncs. Perdó? Dic, la mida té un motiu. La mida té un motiu acústic, evidentment. Sempre que veguis un picaportes gros, la gent lluny. Sempre que el veguis molt petit, la gent molt a vora. I les mides, no? Perquè I les mides, també, les mides. Bueno, perdó, la mida volia dir i la mà dreta i la mà esquerra. Sí. Això d'aquí me'n vaig adonar, és a dir, anar-lo retratant, me n'adonava, almenys aquí a Catalunya, no et puc dir a França i altres llocs, que també n'hi ha, però em vaig adonar que aquí a Catalunya la major part de picaportes de la mà de Fàtima són de la mà esquerra. I la major part de picaportes són de mans femenines. És molt curiós, això. I la major part de picaportes tenen, a banda de la mà, agafen una bola damunt. Ara, si voleu, us ho explico. Bueno, primer us ho explico això i després el perquè la mà de Fàtima. Diuen, i això també ho he sentit en explicacions, que en les cases que hi havia el picaporta de la mà esquerra, la gent d'aquella família normalment eren d'esquerres. Jo m'he trobat en poblacions que n'he trobat un o dos, o poquíssims, amb la mà dreta, i pregunto, perdona, amb algú del carrer, amb aquesta casa qui vivia? Ui, aquesta casa eren els fatxos del poble, i dius, hòstia, vale. Per tant, mà dreta, gent de dreta. Mà esquerres, gent d'esquerres. Dius, ostres, això és curiós, no? Llavors també hi havia una altra curiositat, i és que la major part de picaportes, a banda de la mà, porten com una espècie de braçalet de roba, i depèn del tipus de roba i de la floritura de la roba, t'indicava si la gent de la casa era més benestant o menys benestant. Si era molt senzillet, doncs era gent humil. Si era més florida, doncs gent de calaret. I a més, encara una altra curiositat. N'hi ha que porten l'anell en el dit del cor i n'hi ha que la porten l'anell en el dit anular. Això també és una llegenda. No sé si és cert o no, perquè em deien que els que porten l'anell en el dit anular volia dir que en aquella casa les noies que hi havia estaven casades. I si li posaven amb el dit del cor és que hi havia noies solteres. Caram, trobo que quina simbologia, vull dir, amaguen moltes coses els picaportes. No sé si es feia un fart també d'anar canviant els picaportes. Clar, i quan es casava la pubilla, que es canviava el picaporta o quedava... Aquí ja no sé, és allò que et dic que és molt explícit. El que sí et puc dir és que per què hi ha mans de Fàtima i per què ve la tradició de la mà de Fàtima. La mà de Fàtima ve d'una tradició àrab. És a dir, entre l'any 800, 900, 1000, encara hi havia àrabs pul·lulant per aquest país, i hi ha moltes cases, sobretot es veu en poblacions que eren de la Catalunya nova, és a dir, per exemple, Baix Camp, Alt Camp, en les cases més antigues, no les cases reformades, trobes que hi ha portes amb un picaporta amb doble cancell i a la mà dreta, al del costat dret, hi ha un picaporta amb mà de Fàtima i a la mà esquerra, o al costat esquerre, hi ha un picaporta en forma fàl·lica. I per què era això? Ningú ho sabrà, suposo. Jo perquè he llegit l'article. Tu perquè has llegit l'article. Tenim mig minut, senyor Roca. Per què era això? Doncs perquè a les cases àrabs, si trucava a la porta amb la mà de Fàtima, baixava a obrir la dona. I si trucaven la porta amb la mà amb forma fàl·lica, baixava a obrir un home, perquè mai podia baixar a rebre una persona de diferent sexe.
Déu-n'hi-do, és molt interessant tot això. Qui en vulgui saber més, en aquest cas, doncs, en el marc dels Picaportes de Santa Coloma de Queralt, que sàpiguen aquest diumenge, dia 11 de juny, de 12 a 1 del migdia. Això sí, cal inscripcions a l'oficina de turisme de la localitat. Senyor Roca, un plaer. Hem descobert moltíssimes coses i moltes altres que descobriríem, però ho deixarem per un altre dia. N'hi ha moltes al dia. tinter. Que vagi molt bé. Bona tarda. Igualment. I gràcies també a la Gemma Bufies.